Avui ens hem tornat aquí a concentrar els empleats públics de la Generalitat de Catalunya i les administracions públiques catalanes per demostrar a aquest govern que està en funcions que també assisteixen personal al seu servei que ni li tenen respecte ni li tenen cap tipus de consideració. S'està parlant molt, però dels empleats públics i la deuta i les retallades que els hi han fet no volen parlar res. El senyor Mas i els seus col·laboradors amb aquestes retallades, l'últim que pensen són amb els ciutadans, amb els serveis públics i amb els seus empleats. Estem aquí per recordar-li que 3 anys enrere, 3 vegades, ens ha tret la paga extra de Nadal, que no només ens afecta a nosaltres, sinó també afecta el consum, també afecta la ciutadania i sobretot a moltes llars que tenen necessitats. Ell segur que no les té i no pensa en els seus treballadors. Des del 30 de novembre, ja fa 15 dies, el senyor Mas, que es vam tancar amb el Departament de Treball, ni ens ha rep ni ens ha dit res. Vam estar aquí ara fa 10 dies. El secretari de Presidència, el senyor Vilajoana, va baixar i va agafar el compromís que en breu ens donaria resposta. 15 dies i ni siquiera ens ha dit, estic buscant resposta. Desaparecido en combate i espero que aquest combat es pugui permetre als ciutadans de Catalunya i als empleats públics perdre de vista el senyor Mas i els seus col·làteres.